Dia 28 de març del 1939. Pau, pau, pau. Per fi, avui ha sigut l'últim dia de la guerra. Franco ha entrat a Madrid. Visca Espanya. Aquest matí m'he llevat aviat i de seguida he anat a buscant vila. Ens hem ajuntat amb en Cortines, Bertrés i un altre xicot de l'Horta. Hem estat a diferents llocs, també a la delegació de la Generalitat. Tot es veia descompost. A les 11 del matí ens trobàvem a la plaça de Colón. Per la Castellana hem vist baixar un cotxe amb la bandera nacionalista. M'ha fet una gran impressió. Al cap de breus moments ja s'han posat d'altres fent la salutació feixista i amb un crit de gran entusiasme. Franco, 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 arriba a Espanya. Al cap de poc, d'una forma sorprenent, han anat apareixent grans banderes i pancartes per tots els balcons. Grans quantitats de cotxes i camions plens de joventuts, principalment dones, amb banderes, donant moltes visques al caudillo i a Espanya. Tot seguit, una gentada enorme s'ha posat pels passejos amb braçalets i camises d'uniformes de les Jons i bastantes boines roges. En tots els edificis públics, prompte hi han hagut les banderes nacionals. A 2:15 he deixat els companys. Tot caminant he baixat fins a Cibeles. La mainada ja l'estaven descobrint del seu amagatall. He pujat per Alcalà enmig d'una gran animació fins a la Puerta del Sol, que la gentada i l'entusiasme no era menys. A 2:15 he baixat a dinar. En els tramvies m'han emocionat moltíssim algunes dones que ploraven al veure l'entusiasme existent, i a elles els falten éssers estimats. L'entusiasme és grandiós. Tinc molta alegria. Però tinc una tristesa interior al pensar en la mama. A lo millor deu estar patint molt per mi. Cada hora se'n fa un dia. En el moment que sàpiga que hi ha comunicació telegràfica comunicaré, i el més prompte que pugui marxar, me n'aniré.